Suárez és el primer porter de garanties des de l'època de Stole Dimitrievski. 3 anys de desencert a l'hora d'incorporar un número 1 per ocupar l'ombra allargada de l'històric Manolo Reina. Des del desastre de Wilfred d'aquest curs, baixa voluntària al desembre, tot i acumular anys d'experiència a la segona B, a la irregularitat de Bernabé Barragán o Becerra. Amb Gonzi lesionat i sense competència, José Aurelio Suárez compleix amb nota 8 partits, 3 gols en contra, un cada 240 minuts. Ha d'aparèixer poc, però respon quan cal. Bueno, yo buscaba esto, ¿no? El sentirme importante como portero de nuevo y la verdad que no me esperaba quizá estos números, ¿no? que estoy teniendo, por suerte, pero muy contento. Yo creo que al final no es casualidad, es causalidad, porque al final estamos trabajando para ello y lo que te digo, tenemos que seguir con humildad porque no hay nada hecho. Suárez i 10 més afrontaran el Cornellà Nàstic d'aquest cap de setmana, l'últim partit de la primera fase. Líder en solitari, només amb el perill classificatori del Barça B, costa assumir un aspecte lògic, que els punts d'ara són tan útils com els de la ronda vinent. Guanyar un altre cop deixaria el següent objectiu, el play-off, encara més a prop. Es que son muy importantes porque al final luego quizá la gente sí que se centra en la segunda fase, ¿no? Que es contra los equipos que te enfrentas, el Ibiza, el Alcoyano Villarreal B, que son los que han quedado arriba en el otro subgrupo, ¿no? Pero es que este partido tenemos que estar mentalizados de que es igual de importante, o hasta más, ¿no? Porque luego encaras la siguiente fase con esos 3 puntos de más y, hostia, es importante. El Cornellà Nàstic es disputarà diumenge a les 12 del migdia amb els locals abocats a la lligueta d'accés a la segona B Pro, sense opcions d'ascendir a la Lliga de Futbol Professional.